Estic aquí al saló del single, que single vol dir solter, però en anglès. És que hi ha una mania de posar noms anglesos a totes les coses. Solter es diu single. Una cançó d'un anunci ara es diu jingle. I les patates els diuen Pringles. I com que jo sóc solter, doncs he vingut aquí a veure què trobo. Hola. Hola. Aquí estan fent speed dating, que són cites en 7 minuts, que si la cita dura 7 minuts, quan durarà el polvo? Ho volem saber. Ja ha arribat la meva cita, és la de Jessica. Jessica, no? Sí, sí. Jessica o Jess? M'apuntaré, Jess. Amb la S. Jess. Pau. Amb dos us. I estudies o treballes? Treballo. Com portem? Ets més de Nesquik o de Colacao? De Cacolat. D'Evax o d'Ausònia? Evax. Jo sóc més d'Ausònia. Ah, ja està. Ui, quina llàstima que s'hagi acabat en l'Obeca. Sí, no? Em dones el mòbil o què? Sí, home, sí. És que el meu s'ha espatllat. ¿Por qué lo llaman single cuando quieren decir soltero? Porque no solamente soltero, también están separados, divorciados, vidus. 4 de cada 10 matrimonios se separan, 8 singles más al montón. Y 65% de aumento de divorcios en un año. Son estas cifras que en principio la gente las diría en plan preocupadamente, pero ella se dice content, ¿no? Divorcios por un tubo. ¡Qué guay! La gente se separa. Pregunta clau al Marc, ¿ets single? Soc single entre semana, no single entre cap de semana. Això ho haurem d'estudiar. I això, quan val aproximadament? Aquests 5.500 euros. Ja et trucaria. Gràcies. També es coneix gent disparant-se tiros? Trenca una mica el gel, allò que es diu que... Trenca el gel i l'esquena a vegades i et trenca... Exacte, sí. Luke, soy tu padre. ¡Puta Charlie! ¡Hostia! ¡Mimi! Doncs aquí al Saló de Singles també s'ha organitzat un laboratori de cuina. Un àpat pot ser seductor? Han de tenir el menjar, l'ambient, la il·luminació... Jo vaig fer un dia un àpat així romàntic i seductor. Era un Frankfurt i dos ous ferrats. Era molt obvi, aquest. I com a clausura del Saló dels Singles, he muntat aquí una discoteca. Vaig a posar en pràctica les meves tècniques per lligar i tal, a veure si lligo. Hola. Hola. Puc convidar algú? Estic prenent algú ja, però bueno. Ets single? Sí. Què fas aquesta nit? Ai, no sé què passarà. Vols venir? Anem a sopar i tal, i ens coneixem millor. Ah, vale. Contigo. Sí. Sembla bé. Eso está hecho. Bueno, doncs fins ara, eh? Love is in the